Per a moltes persones que estan pendents de la vacunació amb AstraZeneca, però la desconfiança, òbviament, ja s'ha instal·lat al carrer i és un dels grans reptes dels governs. Hem parlat amb un psicòleg que ens dona les claus per a superar el recel i afrontar la vacunació amb tranquil·litat. No toquéis ninguna vacuna más. Me acaban de llamar ahora mismo. Me acaban de llamar que se suspende la vacunación. Dilluns, el Ministeri de Sanitat parava de cop la vacunació amb AstraZeneca i s'obria un escenari d'incerteses interrogants. Amb l'anunci de la represa de la immunització, els dubtes, però, no desapareixen. Me pots donar una miqueta de respecte. Yo conejillo de Indias, la verdad es que no me apetece ser. Però clar, si estan varios països que han dit que no i ara diuen que sí avui i no ha passat ni una setmana, de qui te fies? Combatre esta desconfiança és ara el repte. Tendrían que hablar más con nosotros y comentarnos más las cosas. Lo que pasa que lo llevan todo mucho en silencio. I efectivament, els professionals de la psicologia aposten per informar la població en detall. Un folleto amb la informació dels efectes secundaris que té la vacuna. Ostres, a veure, és normal. Del dia 1 al dia 2 tindré calentura. Del dia 3 al dia tal, això és molt important. Per a què? Perquè la informació és tranquil·litat. La falta d'informació és por. Una vegada disposem de la informació, superar l'angoixa depèn dels nostres pensaments. No podem tindre-ho tot baix control, no n'hi ha la certesa absoluta de tot. Que jo m'estiga vacunant, el missatge és que estic protegint a una altra persona. És major el benefici que el risc. I, per tant, això el que ens deu de fer és tranquil·litzar-nos. Un full de ruta per a lluitar contra la desconfiança.